Això és una pregunta que m'han fet, la diferència entre Jaume i Santiago. És la mateixa. Es va originar amb el nom hebreu Jacob, que va passar de llengua grega com a Jacobus. En llatí medieval, Jacobus es va transformar en Giacomo i va derivant en llatí a Giacomo. A les regions orientals de la península Ibèrica, o sigui, aquí a Catalunya, va passar a dir-se Jaume, i d'aquí, i mentrestant, a la zona occidental de la península, o sigui, que la part de Galícia, es va dir Iago. I en posar-li la paraula sant al davant va sortir l'actual Santiago. La Compostela és el document que et dona la catedral de Santiago de Compostela que certifica que has fet la peregrinació per motius religiosos o espirituals. Ja sigui caminant o en bicicleta. Per aconseguir-la caminant has d'haver fet els últims 100 quilòmetres a peu. Això es aconsegueix des de Sàrria. Des de Sàrria a Santiago són 100 quilòmetres a peu i aconsegueixes la Compostela. Si vas en bicicleta són 200 quilòmetres per aconseguir la Compostela. Per tornar a Montells, l'únic que sabem d'ell és que va arribar a l'agost de l'any 1535 a Compostela. I en el Museu de Cardedeu es guarda la Compostela més antiga coneguda. No se sap res més, no hi ha més informació d'aquest senyor, no sabem ni l'edat que té ni el per què hi va anar-hi. Però bé, fent averiguacions amb els llibres d'història que parlen del Camí de Santiago a Catalunya, descobrim que per la zona de Cardedeu devien passar moltes peregrinacions. Per exemple, quan venien els nobles del Rosselló, feien estada en el castell de Vilamajor, convidats pel comte de Barcelona. O sigui, el més segur és que després, clar, per força, quan anaven a Barcelona a rendir pleitesia en el comte, passessin per Cardedeu o per aquí prop, vull dir que es veien passar caravanes de nobles que anaven primer a Barcelona i cap a Santiago. Després també, posteriorment, està documentada de la catedral de Girona, que havien enviat també emissaris a Santiago a demanar per tant per la pesta com per demanar per les pluges. Més o menys els anys que hi va anar-hi el Bartomeu Montells. I és molt fàcilment que aquests emissaris passessin per Cardedeu, degut a que era típic abans d'anar a Santiago pujar a Montserrat, fer una ofrena a Montserrat i a continuació marxar cap a Santiago. Llavors, vés a veure si el Bartomeu Montell s'anima a anar pel seu compte sol o es va afegir amb alguna comitiva. Tot aquest tema no hi ha més informació. Una cosa neix degut a que en Bartomeu Montells no hi ha informació, hem volgut nosaltres deixar informació, la màxima informació possible. Ja que d'ell no sabem res, nosaltres no... Ens ha fet gràcia en aquest llibre plasmar tota la nostra caminada, que vam fer juntament jo amb en Joan Martí, que vam sortir el 26 d'abril de l'any passat, vam sortir doncs, cap a Santiago, i el llibre explica doncs, tot això. Hi ha una part del llibre que explica un mínim d'història del que va representar les peregrinacions. Des de que l'any 830 es va descobrir doncs, el cos que es va atribuir doncs, a Santiago, fins ara. Hi va haver-hi, per exemple, els segles 11, 12 i 13 va ser els anys en què va ser impressionant la quantitat de gent que anava allà a peregrinar. En aquella època hem de tenir en compte que a l'edat mitjana anar a veure o tocar relíquies, per la gent aquella era molt important, pregar davant d'una relíquia, davant d'un sant, i sota un apòstol que havia estat al costat de Jesucrist, això els era molt important per a ells, la intercessió, que ell intercedís davant Déu per les seves prèdiques, per moltes coses. En aquella època les relíquies van tenir molta, molta importància. Dur. Si estàs en única forma de caminar, no és dur. Són dies que feien molts quilòmetres, aquí hi ha la relació, hi ha dies de 30, 40 i un dia vam arribar a fer 50 quilòmetres. Aquests dies sí que vam arribar esgotant. Ara es disfruta molt, el paisatge és impressionant, disfrutes molt del paisatge, la gent que vas trobant pel camí, l'atenció que reps en els pobles és impressionant, vull dir que és tota una experiència. És tota una experiència fer la caminada, eh? Una cosa que jo animo a tothom que tingui una mica de... que tingui les cames bé i ganes de caminar, que no sigui fer el sencer, però val la pena posar-se la motxilla i les botes i anar cap a Santiago. Bueno, una, per exemple, va ser amb la nostra llengua. Una va ser molt divertida. En un restaurant, quan vam acabar de menjar i anem a pagar el compte, la cambrera ens pregunta: "Oígame, ¿de dónde son ustedes que hablan tan rarito?" Aquesta va ser una que ens va fer molta gràcia, que es preguntessin això. N'hi ha moltes més, d'anècdotes, és qüestió de... que quasi cada dia se'ns en passava alguna vegada. Aquesta va ser la més divertida, n'hi ha també que són més... una mica més, ja no tan agradables. Jo aquesta és la vuitena vegada que arribava a Santiago ja, amb aquesta. Ja he fet tots els camins,
Clar, el més típic és el de Roncesvalles, que és el que fa més gent, és el que té més serveis, són 800 quilòmetres, esclar, és una... El de Roncesvalles diria que és una cosa única en el món. Poder disposar de 800 quilòmetres per anar caminant, amb un camí ben senyalitzat, amb el verd en què només hi ha és per la gent que està fent el camí, això en el món no es coneix. Per això ve moltíssima gent, és impressionant la quantitat de gent estrangera que trobes. És impressionant trobar, pots trobar-te brasileños, nord-americans, australians, francesos, alemanys, inglesos... És una cosa que tira, i no solament per la fe, la gent doncs per... simplement per fer cultura, per veure paisatges, vull dir, per veure on està, és una ruta en què hi ha catedrals molt importants, Burgos, Lleó, la Santiago mateix, això treu, encara que no hi vagis com una per fer religiosa, vull dir, per fer cultures o per disfrutar del paisatge i dels companys que vas trobant, és impressionant. És important. Un consell pels que van per primera vegada a fer el camí consisteix a posar a sobre el llit tot el que et vulguis emportar. Després, triar el que sigui necessari. I fer una tercera tria, escollir el imprescindible. Això és molt important de cara a que la motxilla pesi poc. Que l'important és portar, es considera que l'important és portar-te un 10% del teu pes corporal. Això és l'ideal. Si fas 80 quilos, doncs la motxilla 8 quilos. Si fas 70, 7 quilos. Això és molt difícil. Però és molt important perquè la motxilla pesa. O sigui, a veure, si passa la ruta de Roncesvalles, no hi ha problema perquè està molt plena d'albergs. Albergs que només són la gent que fa el camí. És qüestió d'anar amb la teva credencial i apuntar-te a l'alberg. Si hi ha plaça, pues, ja tens... no es pot fer reserva, però tu arribes amb la credencial, t'apunten i ja t'assignen una llitera per dormir. Aquest no hi ha problema. Aquí les distàncies les pots escurçar i allargar al teu gust perquè hi ha molts albergs en aquest. La ruta de Roncesvalles a Santiago, hi ha molts albergs. Per menjar igualment, és qüestió d'anar a la fonda del poble. Hi ha alguns alberts que solen fer, hi ha alguns però pocs que fan sopars i alguns donen esmorzar, però generalment no és així, T'has de buscar tota la vida. T'ofereixen doncs la llitera, un lloc per rentar-te la roba, per poder-la secar i s'ha acabat. Però un preu molt econòmic. Ja per 3 euros és el preu que et donen des de l'albert. Si fes si fas vacances a través del camí de Santiago, són unes vacances bastant econòmiques. En el camí sempre de Roncesvalles, Les altres rutes, la ruta de la Plata o el camí del nord, i allà no hi ha tants serveis, llavors sí que has de mesurar més els quilòmetres que vols fer, llavors sí.